Esta és la segona part d'una història, d'un treball sobre els comerços d'Alcoi. La primera part va ser de Globo l'avion, la segona part és esta, la sultana i el soldado. És una altra època que va des de la... després de la, quan s'acaba la Guerra Civil, la postguerra, i aquests anys, hasta la transició aproximadament. Bueno, però així hi ha una sèrie de comerços, una altra filosofia, una altra societat, distinta a la primera part, i així es tanca un conjunt de... bueno, una època d'orà del comerç d'Alcoià, no? I bueno, ja m'ha replegat moltíssimes fotos, han eixit part de les fotos que m'ha replegat i moltíssima documentació. Ha sigut un treball entre Josep Lluís Santonja i jo, cada un una part, en la part més oficial i jo en la part més popular. S'han complementat perfectament i crec que és un treball digne. Esta segona part va ser l'època de la postguerra. Després de totes les guerres venen les postguerres i després ve un remonte. Així, en els anys finals de 50, 60, el pla Marshall, després pues va despegar, es va crear una economia, hi havia molta faena, al haver molta faena hi havia molts comerços, total, i hi havia una reciprocitat entre una classe mitja i un potencial de comercial, que hi havia moltíssima creativitat, moltíssim disseny, i venien de tots els pobles a comprar Alcoi. Pues una continuïtat, no? Col·laborant en totes les iniciatives que estan havent últimament, i a més moltes, no? En aquesta ciutat, sobretot de la mà de Ricardo, no? En el qual, pues, fent un treball d'arqueologia, està recuperant pues, aquestes fotografies històriques, no? En aquest cas que ens ocupa de comerços, no? En aquest segon llibre, que dona continuïtat al que es va presentar l'any passat, i en el qual este possiblement no és més interessant, però sí és més proper, no? Jo he estat visualitzant-lo ara i sí que em venen al record determinades fotografies, no? Sobretot aquestes fotografies que dius, ostres, este comerç a mi em sona, i em sona perquè ma mare em portava de xicotet a comprar roba allí, no? Entonces, pues, la veritat és una gran feina la que ha fet ell i Santonja de recuperar-ho, aunar-ho en un llibre i sobretot que siga... que es puga transmetre, no? a les pròximes generacions, de dir, ostres tu, un comerç d'èlit que havia sigut al Coll, no? Situats en punts estratègics, i bueno, la veritat que no caiga en l'oblit és el més important. I fonamental també és la dinàmica de Ricardo en que siguen solidaris aquests llibres. No? A part de gaudir en el disfrute, visualitzant-lo, recordant, no? Pues que hi haguin persones que estigues contribuint a que altres persones es beneficien d'aquest moment que tu estàs disfrutant també. La veritat que el que busquem és que no siga tot un model de presentació, sinó que siga molt divers, no? En diferents àmbits, en diferents entorns, i que tinga arribada pues, quan més millor, no? Quan més divulgat estiga millor l'acte.